are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Hola, caricos, bon dia. Avui som dimarts, dia 30 d'octubre, i comencem un repte molt diferent. Molts ens heu demanat, feu el repte d'una setmana menjant per €1 al dia, i aquest repte no el farem. No el farem perquè no el volem fer i ha de sortir de dins de la persona de dir sí, vull estar-me una setmana menjant per €1 i tenim molta confiança en que sortirà i tenim molta força de voluntat i nosaltres no estem en aquest punt. Així que no el farem aquest repte, però farem un àpat per €1. El dinar farem per €1, €1 jo i €1 l'Òscar. I l'Òscar, ara som al matí, l'Òscar està treballant i nosaltres anem amb en Roc al Mercadona a comprar per €1 l'àpat del meu dinar de demà. I aquí tenim en Roc, caricus, que ja està preparat en el carro. Roc? Saluda els caricus. Hola, caricus, digues hola. Així que ja estem canviats. En Roc va en pijama. Carinyo, com vas en pijama? Sí, com vas en pijama, tu, guapo. Sí. L'he deixat en pijama perquè aquest pijama és molt suau i molt abrigadet. Doncs que vagi en pijama, que va més calentonet i més bé. I amb aquesta manta tan xula, que també és molt abrigadeta. What we do here is go back. Bé, caricus, ara he arribat al Mercadona, acabem d'arribar, i no he comprat res pel repte. Podia haver comprat perfectament el pot de mongeta blanca, la marca Hacendado, que valia 50 cèntims, però després em sortien els comptes, perquè el iogurt més barat valia 53 cèntims. 53 cèntims, 4 unitats. Jo pensava trobar algun iogurt que hi haguessin 2 unitats, que valguessin menys de 53 cèntims, així que no he comprat res d'aquest repte i anirem a un altre súper, en el Sorli, que també el tinc a prop, a veure si trobo alguna cosa i si no, doncs hauré de desistir del repte i no vull. Així que vaig al Sorli, deixaré les coses aquí, el que he comprat aquí. Vaig a deixar el que he comprat, en Roc s'ha dormit, així que perfecte, i ara anem cap a l'altre súper. Doncs bé, caricus, ja hem arribat de l'altre súper. I no us he gravat res en el súper perquè anava molt ràpid. Només he comprat això que ho podeu veure aquí, que és un pop petit de cigrons cuits, que m'han costat 48 cèntims. Per tant, ja veieu, m'he gastat 48 cèntims, no he trobat cap iogurt que valgués 50 o 51 cèntims, que era el que em quedava per gastar. Al Mercadona, el pot de llegums petit, el més barat valia 50 cèntims. I aquí 48 cèntims a l'altre súper. Així que m'ha servit per adonar-me que amb 48 cèntims aquí doncs pots tenir un pot de llegums petit. Mireu-lo com dorm. Ara em fa pena treure-lo d'aquí. Ai, hola, Roc! Hola, guapo! Que ara menjarem. Que ja ens tocarà ara aviat menjar, guapo. Que em rius, tu? Que rius, tu? Que rius, guapo? Ai, que content que estàs! Ai, com s'estira, com s'estira! Doncs bé, caricus, que m'heu vist, aquí acaba la meva part de la compra i a la tarda, quan arribi l'Òscar de treballar, farà la seva part de la compra, anirà al súper, us portarà amb ell i veureu el que compra, si aconsegueix comprar més d'una cosa. Ens recomença tenir gana, així que vaig a preparar el biberó ràpid i ens veiem a la tarda amb l'Òscar. Adéu, caricus! Zuma, saludes, caricus! Hola, Roc. He arribat de la feina i ara em toca a mi preparar el repte aquest del menjar per €1, així que aniré al súper amb una moneda d'1 i a veure què trobo, Què creu, Roc, que trobaré alguna cosa? La mama diu que és complicat, Doncs ja he vingut a comprar, m'he gastat, no sé si es veu, €1 just. €1 just.
Mireu el que he comprat. He anat mirant, he gravat algun clip allà dintre de vídeo en el mòbil, no gaire per això, per no em diguessin res. He comprat espaguetis per 49 cèntims, no els faré servir tots, òbviament, però era un paquet que sortia molt bé. He comprat els postres, aquest pastelet, per 34 cèntims, o sigui, en sumar amb 83, i després m'he estat una estona a la fruita, perquè volia comprar un tomàquet per posar en els espaguetis, i m'he estat una estona pesant un a un diversos tomàquets, a veure quin em sortia per 17 cèntims, que és el que em quedava. I n'he trobat un, que em costava això. Ara llavors, quan he anat a pagar, m'ha passat els dos primers objectes, me'ls ha passat bé, i a la que em passa el tomàquet, veig que li posa 30 i pico cèntims, i que em diu 1,20 € i alguna cosa, 1,21 €, em sembla. Jo dic, no, jo dic, això no és un tomàquet canari, dic, és que jo l'he pesat en allà, perquè ara aquí no et surt el preu, tu peses una caixa i et diuen el que val. Però tu t'ho pots pesar i veure el preu. Jo dic, no, li he dit a la caixera que ho he pesat i a mi em sortia 17 cèntims, dic, perquè només porto 1 euro. I diu, a veure, tornem a pesar. Ho ha tornat a pesar i diu, sí, 17. No sé si altres vegades et poden timar amb això, però bé. M'ha costat 1 euro just. O sigui que ja tinc per dinar espaguetis amb tomàquet i un pastisset de postres. Caricús, ara estem a la tarda, l'Òscar ha gravat la seva part, ha anat al súper, i ara jo he d'anar al súper a buscar-me alguna cosa de postre, que no he trobat res avui al matí. Intentaré mirar a veure si una peça de fruita la puc agafar. Em queden 52 cèntims, així que creuem els dits perquè pugui agafar una peça de fruita, perquè si no, de iogurts no n'hi ha cap que valgui això, ja us ho he dit. Per tant, desitgeu-me sort i a veure què trobo. Caricús, hem arribat del súper, és el meu tercer súper en un dia, perquè com ja sabeu al matí he anat al Mercadona, he anat al Sorli, i ara hem tornat al Sorli a buscar alguna cosa perquè demà és Halloween, és la nit de Halloween i fem un sopar amb els amics, i hem anat a buscar algunes coses que ens faltaven, i tinc postres! Mireu quines postres! Una pera! La pera m'ha costat 32 cèntims, em quedaven 50 cèntims i me n'he gastat 32. Així que ja està, caricús, ja està, ja tinc el meu àpat. És dijous, el dia que fem el dinar, que és el dia que és Tots Sants i per tant l'Òscar té festa i podem dinar junts. Em despedeixo per avui, però no tanco el vlog, perquè el vlog el tancarem després d'haver menjat el dijous, que veureu per fi l'àpat a 1 euro. Ara, caricús, quan passi la mà estarem a dijous. Caricús! Ja estem a dijous! Heu vist que ràpid que ha passat? Per vosaltres ha passat molt ràpid, per nosaltres ha passat tot un dia sencer, que no vam gravar. Ahir vam fer la castanyada, el castanyar Halloween, i avui és el dia del repte Caricú. L'Òscar està començant ara a preparar el seu àpat a la cuina. Què creieu, Caricús? Que ens en sortirem? A veure qui se'n surt millor. Ai, no sé qui guanyarà aquest repte, Caricús. Doncs jo estic amb el meu tomàquet de 17 cèntims i amb els espaguetis de 49, em sembla? Em sumava 1 euro total, o sigui que... No, que ho vaig dir, en l'altre clip ho he dit. En l'altre clip anterior. Ho ha dit bé o estango, Caricús? Ho he dit bé. I bé, com sabeu, només podem fer servir el que vam comprar i d'extras que es poden fer servir és l'aigua i espècies. L'aigua, les espècies, l'oli i el vinagre, ja no? està, I la sal. Ja està. I ja està. Posaré a bullir una part dels espaguetis i amb el tomàquet miraré de fer un sofregit per posar per sobre. Així que, allà vaig. Caricús, i ara és el meu torn. Aquí tinc el meu pot de cigrons de la marca Eliges. No els he provat mai encara. Me'ls amaneixo amb vinagre de Mòdena, amb oli i posaré una mica d'orenga també. I de postres, Caricús, tinc la pera que em vaig comprar, que valia que em va costar 32 cèntims. Mireu el meu àpat per 1 euro, Caricús. Quina bona pinta! I les meves postres, Amb més de gust pasta avui. Ui, que petita!
Hola, pensava que era més gran. Ai, val 34 cèntims, Anem a dinar, doncs? Sí, ara mengem caricús. Ja veieu que per €1 hem aconseguit fer uns plats decents. Hi ha gent que fa aquest repte de manera bèstia, menjant per €1 tota una setmana, però això era massa... Sí. Nosaltres hem intentat fer un plat, un àpat, un dinar, per €1, i bé, penso que tant un com l'altre ens hem sortit. Sí. Deixeu-nos aquí baix als comentaris el que us ha agradat més, qui creieu que guanya el repte. I abans de tancar el vídeo, avui hem de fer una... Salutació, caricú! I a qui saludem avui, Marta? Avui saludem a la Noa Galera. Hola, Noa! Si voleu que us saludem, heu de deixar el vostre comentari amb el hashtag Salutació Caricú. I us saludareu en el proper vídeo. I despedim aquí el vídeo, caricús. Si us ha agradat, doneu like. I subscriveu-vos al canal de la família Caricú. Adéu, caricús! En Roc tot just ha arribat a la vida, no s'imagina quin un organitzat. Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo. Trepitja fort, Roc, trepitja fort.